Onda Cero, Illes Balears. La propuesta del Gobierno de introducir la libre elección de lengua en la educación balear ha generado un intenso debate en la comunidad educativa. Para abordar este tema y entender las razones detrás de la oposición de los sindicatos, hoy nos acompaña Tino Dàvia, es el secretario de Ensenyança de UGT aquí en les Isles. Tino, benvingut i gràcies per ser nosaltres a Onda Cero. Gràcies a vosaltres. Recordam que això ve d'un acord entre PP i Vox per mirar d'implementar l'anomenat Pla Pilot Voluntari de Llengua a partir del pròxim curs, una ofensiva que es manté oberta i que acabarà amb el govern als tribunals. Sense cap dubte. Segurament això acabarà en els tribunals perquè és una norma de dubtosa legalitat. Nosaltres ho veiem així i, de fet, tot d'una tinguem el document definitiu ho durem en els nostres serveis jurídics perquè analitzin la viabilitat de la impugnació en els tribunals. Quin impacte pot arribar a tenir la lliure elecció de llengua, tenir alumnes que estudien en castellà, d'altres que ho fan en català, sobre l'alumnat i per què no mencionar-ho, sobre la cohesió social també d'aquesta comunitat? Sí, efectivament. Nosaltres el que venim denunciant és precisament això. Aquest pla és absolutament innecessari. Si anem a l'exposició de motius de la norma, assegurar el coneixement de les dues llengües oficials, garantir la competència lingüística o reforçar l'autonomia de centre, això ja fa clar que és innecessari aquesta norma. Per què? Perquè tots aquests objectius ja venen recollits per el propi Estatut d'Autonomia, la pròpia llei educativa de les Illes Balears i inclús els propis currículums o el reglament orgànic de centres. Per tant, és innecessari i provocarà una fractura social que en aquests moments no es dona. És a dir, si tenim determinats alumnes que volen ser atesos en castellà, el problema que se donarà és que finalment aquests propis alumnes se veuran perjudicats en el nivell de les pròpies competències lingüístiques que tindran. I a part, el propi pla pilot és que el consideram discriminatori i contrari en el principi d'igualtat. Això de dotar de recursos humans i econòmics extres a centres que apliquin aquest pla i en els altres no, ho consideram contrari a la normativa vigent i probablement discriminatori. Per aquest motiu, sense cap dubte, ho durem en els tribunals quan tinguem la versió definitiva. Ara que ens trobam, de fet, en el procés d'escolarització de cara al pròxim curs 2024-2025, en principi, el moment en què es començaria a aplicar aquest pla, recordem, pilot, podem tenir una estimació de quants de centres, de quants d'alumnes es podrien arribar a acollir en aquesta modalitat? És una incògnita. La veritat és que, en fi, a hores d'ara no sabem quina quantitat de gent o quina quantitat de centres s'acolliran en aquest pla pilot. El que sí és que nosaltres veiem clar és que els centres que s'acolliran probablement seran centres concertats i que els centres públics, com que han de passar, perquè hi ha una distinció, els centres públics és una decisió d'esclaustre que després finalment l'equip directiu aplica la decisió d'esclaustre, però en els centres concertats és la titularitat dels centres que decideix aquest tema. Per aquest motiu probablement el pla pilot s'aplicarà a centres concertats més que a públics. Però en aquest moment nosaltres no tenim una data clara, unes quanties determinades de quants de centres s'acolliran a això. No ho sabem. Això ho explica Onda Cero. Tino Dàvia és el secretari d'Ensenyament d'UGT a les Illes Balears. Aprofitant per fer un anàlisi general de com està anant el curs, quina és la situació actual que tenim a les Illes, si xerram de recursos, d'infraestructures, de qualitat educativa?
Sí, en aquest moments ens trobam en una situació després de l'acord de millores sociolaborals signats el mes de març i que el govern actual se va comprometre a desenvolupar i a mantenir-lo. Ens trobam en una situació d'impàs, que no sabem exactament quines mesures s'aplicaran i quines no. Hi ha un calendari d'aplicació d'aquest acord i nosaltres, evidentment, la UGT Ensenyament té unes prioritats, no? Sempre, i la nostra bandera ha estat el tema de la reducció de ràtios i la reducció de càrrega lectiva, que és una de les més altes de tota la Unió Europea. Nosaltres, clar, vinculant directament la reducció de ràtios en la qualitat educativa i per donar una bona educació no podem seguir amb aquesta sobre saturació de les aules. Anem a xerrar d'un fet com és el canvi climàtic que ens ha duit a que aquest hivern pràcticament puguem dir que no ha fet fred. En aquests moments de l'any, a dia 16 d'abril, no poden dir que fa bon temps perquè fa calor. Pareix que aquesta situació s'agreujarà en les pròximes setmanes, el curs encara en marxa, ni xerrar el moment de tornar a l'escola a partir del mes de setembre. Què ha passat amb aquella petició de poder adaptar les aules als centres educatius en aquesta calor que tenim a les Illes Balears i amb aquells plans i intencions que hi havia en matèria de climatització? Sí, evidentment ens trobam amb una situació que ja cada vegada, per desgràcia, ve sent més habitual, que és l'increment de les temperatures en els centres docents, i els centres docents no estan adaptats perquè se pugui fer classe amb plena normalitat. Perquè estem parlant a vegades d'estrès tèrmic, situació d'estrès tèrmic clarament. Si això ho plantejàrem a l'anterior govern i se va plasmar amb una intencionalitat en el propi acord de mesures, sí que és vera que l'actual govern ha plantejat que properament tindrem una mesa sectorial per parlar directament d'infraestructures. I a més, aquestes infraestructures estiran també relacionades amb el tema de les ràtios. Però el que és evident és que tota la nostra flota, per dir-ho de qualque manera, de centres públics no estan adaptats a les condicions climàtiques, i això fa que sigui molt difícil fer classe d'aquesta forma. Sí que és vera que tenim un compromís del govern i estem a l'espera d'una propera mesa on se concretin exactament quins centres seran els que començaran a climatitzar-se i quins quedaran pendents per una segona fase. D'això estem pendents, però sí que és cert que sí, ja s'ha posat damunt la taula aquest tema i estem a l'espera de rebre notícies per part de la conselleria. Per acabar, m'agradaria relacionar a diferents fets, tot i que resulta una mica complicat. M'agradaria posar damunt la taula i no acomiadant Inodàvia sense xerrar del concurs de mèrits, de trasllats, el fet de la insularitat i mencionar també la convocatòria de comissions de servei per al pròxim curs, que entre altres coses vol donar sortida als més de 500 docents que estan desplaçats a altres illes a nivell autonòmic. Sí, aquí se dona una situació realment complicada. És veritat que venim d'un concurs de mèrits que comparat amb la situació d'altres comunitats autònomes ha estat relativament exitós en quant a que no se dona la circumstància d'altres comunitats autònomes que ha vengut molta gent de fora i ara en el concurs de tallats han demanat desplaçar-se, però sí que ens trobam amb un fenomen que la insularitat, és a dir, som illes. En el seu moment varen plantejar l'administració de fer un concurs de mèrits
Per illes se mos va dir que no, que la normativa o el Ministeri deia que s'havia de fer per comunitat autònoma, i això va provocar el problema de que hi ha gent que ha obtingut plaça tant a concurs de mèrit com a concurs de trasllats a una illa o inclús també de les pròpies oposicions que no se van fer per illes aquesta vegada, i clar, tenim persones que encara que és cert que sabien les regles de joc, estan destinades a una illa que no és de la seva residència, i això, per conciliació de la vida laboral i familiar, ens trobam amb un problema real. Nosaltres, en la normativa de concurs general de trasllats, que és una normativa estatal, ja vàrem avisar en el Ministeri, vàrem dirigir una carta a la ministra Pilar Alegría en aquell moment on li dèiem que teníem un problema perquè en la normativa actual se provocaria un efecte rebot en el concurs general de trasllats i no hauria... és a dir, i ens trobaríem amb un problema real que no sé de quina manera se pot solventar en aquests moments. Tino Dàvies, el secretari d'Ensenyament d'UGT a les Illes Balears, ha estat amb nosaltres avui a Onda Cero repassant un poc l'actualitat educativa. Hem deixat molt de temes pendents, per tant l'emplaçam a acompanyar-nos més endavant, senyor Dàvies. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Onda Cero Illes Balears.